Dèiem que un altre dels estralls o dels efectes d'aquest 155 pesa o té en el seu punt de mira l'escola. Hem convidat avui diferents representants d'aquesta manifestació que es prepara per demà, manifestació de demà dissabte, dia 17 de març, a Barcelona, sota el lema l'escola catalana democràtica i cohesionadora no té por. No té por per defensar l'escola catalana, els seus docents i la immersió lingüística. Bona nit. Ens acompanyen al plató el Mestres 24, Ramon Font, de l'USTEC. Oh, bona nit. En Xavi Corbera, de Som Escola, Federació de Renovació Pedagògica. I Carme Roca, també de Som Escola i de la Federació d'Associacions de Mares i Pares d'Alumnes de Catalunya. Bona nit. Bona nit a tots tres. USTEC, DINCAT, Docents per la República, CEP, AFAEC, ANC, Som Escola, Òmnium, en fi, i una rastellera de convocants. Criden demà a les 5 de la tarda, que la gent comenci a concentrar-se a la Ronda de Sant Pere de Barcelona, amb el Passeig de Gràcia, i amb intenció d'arribar fins a l'Arc de Triomf, amb un seguit de parlaments i actuacions també musicals, de Baltònic, que ara sembla una actuació omnipresent, i també hem vist de Roger Espanyol, que és mestre també, Roger Espanyol. Roger Espanyol és mestre de música de l'escola Ramon Llull, precisament, i pare de l'escola Encants. Va ser la persona que... Qui va perdre l'ull. És qui va perdre l'ull, sí. L'efecte d'una bala. Escolti, no hi ha por. A què hem de tenir por, a què ha de tenir por l'escola catalana? Doncs ara el que hi ha, de fet, el motiu de la manifestació de demà són dos, no? Hi ha el que són les acusacions als docents i... sobretot a denúncies a Fiscalia, denúncies ja que estan passant pels jutjats. De fet, estem rebent molt d'agraïment dels professorat amb denúncies, no? I llavors també l'altre és el tema de la immersió lingüística. I l'objectiu de la manifestació de demà és donar aquella imatge, doncs, que potser així com la Magdalena de Prus, no?, el que va veure el PP a les Illes Balears el 2013, doncs, que encara que no sigui pel gust, que sigui per la vista, que els sentits aboquin a que si passa per aquí, doncs vegin una manifestació verda, no?, que és el que demanem, i que es doni la imatge de... Demana que sigui verda la manifestació? Sí, perquè és la imatge que van donar a les Illes Balears amb el til, no?, i aquesta batalla es va guanyar, diguéssim, no? La del Til va haver de retirar el Partit Popular. De fet, deien que estaven estudiant si posaven la casella, i el que diem nosaltres és que s'estudien el que va passar allà a les Illes, una vaga indefinida de l'Assemblea de Docents. Nosaltres ja des del primer moment vam dir que això era una línia vermella molt important, i la imatge que es va donar allà va ser de la societat civil, que els docents no anaven sols, i aquí no van sols no només amb la immersió, sinó amb totes les acusacions que estem rebent d'adoctrinament, acusacions de delictes d'odi, etcètera, no? Que ara n'estàveu parlant, no? A la llista que deien abans aquí a la tertúlia, doncs s'haurien d'afegir els professors, no?, també. Ara ho anirem desgranant. Parlen vostès de blindar el model davant... per davant de les ideologies, senyor Corbera? Bé, Som Escola representa més de 50 entitats, molt transversals entre elles, amb molts matisos, però que ens uneix la defensa d'aquest model democràtic, la defensa de la llengua vehicular, que garanteix el coneixement de les dues llengües al finalitzar l'escolarització, i aquesta escola democràtica en la qual els alumnes, els infants i joves, han de créixer en aquest esperit crític i formar-se com a persones. Aquest és un marc unitari en el qual ens blindem, i són aquestes línies vermelles que per això demanem que demà la gent surti massivament, pacíficament, però de manera festiva i reivindicativa, a defensar aquest model de consens que ens ha portat aquestes dècades. Carme, diuen vostès una situació excepcional, però tampoc és la primera vegada que s'han de mobilitzar per sortir en defensa de l'escola catalana. No sé si és una situació excepcional regular. Home, el que passa és que aquesta potser hem de sortir més, no? Ha de ser més nombrosa, perquè l'amenaça és com més real i més propera. Hi ha hagut fins i tot una amenaça en el fet de modificar el formulari de preinscripcions. I per aquí no podem permetre que es pugui arribar en aquesta situació. Aclarim-ho, això. Com està això ara mateix? Perquè és veritat que el ministre Íñigo Méndez de Vigo va anunciar que es buscaria una fórmula perquè els pares que volguessin que la llengua vehicular d'ensenyament dels seus fills fos el castellà acabessin trobant una casella on poguessin fer aquesta opció.
De fet, seguit amb el que deia ara la Carme, que aquesta és una voluntat manifesta i explícita des de fa molts anys per part de l'Estat espanyol. I ho han intentat i ho estan fent a través de sentències judicials per incorporar el 25% a l'escola sense cap raó pedagògica, cap ni una. I ara l'amenaça és la de la casella, que a priori doncs sembla difícil i haurien de saltar les normes existents, però és veritat que a hores d'ara pensar que poden respectar alguna norma també doncs ens posa en dubte, no?, de que puguin buscar qualsevol excusa per trencar aquest model, i així ho han explicitat ells, que és la seva intenció. De fet, hi va haver una mena de sospita, dir, ostres, s'està retrasant la data de preinscripció. Té res a veure, perquè finalment, no sé si ho tinc bé, però del 13 al 24 d'abril, la preinscripció escolar. I què feia tema que aquest retard anés vinculat amb això? Bé, el que diu... O era una especulació? Avui sentia Lluís Font, que és el president del Consell Escolar de Catalunya, que deia que hi havia hagut alguna demanda de les famílies, que, o no sé si de les famílies hi ha qui la fa pac, el que sí que... Hi ha temps, però esperem que hi hagi garanties per garantir la transparència dintre del procés de matriculació, les comissions de garanties d'admissió, tot això esperem que funcioni, però tampoc seria descartable que esperessin un govern, no?, abans de fer la preinscripció. Això és una hipòtesi que més d'un ha plantejat, però no, jo no puc demostrar-ho. Com vols dir, que esperessin que hi hagués un govern? Un govern que no posés la casella del castellà. Sí. El 155 a l'educació s'està notant molt. Ara tenim els pressupostos prorrogats, que nosaltres teníem un acord amb el departament, per exemple, que al setembre van començar a treballar 4.714 docents que no havien treballat fins ara, no? O sigui, una injecció de professorat molt bona, que li feia molta falta, un sistema que havia patit unes retallades molt dures. Teníem un acord que deia que segons el pressupost del 18 i del 19, doncs això es podria recuperar una segona hora lectiva que ens havien augmentat amb les retallades, la qual cosa és un empitjorament de la qualitat del servei. No vol dir que treballéssim més, volia dir que treballàvem pitjor. I amb un pressupost congelat amb un context de creixement econòmic, doncs això se'n va eixugar el deute i, per tant, no va amb un servei públic tan essencial pel futur del nostre país com l'educació. No? Això és un problema. I llavors, hi ha altres coses també del 155 que afecten el tema de les oposicions, per exemple, el ministre Almendez de Vigo havia usurpat, diguéssim, la conselleria ja des del dia 30 d'octubre, no? El dilluns següent, el divendres de la declaració de la República, no? Ja està fent de conseller amb una conferència sectorial on té... Aquelles imatges que em posava fins i tot el rètol, no? I ell vota allà, hi ha un empat, perquè les comunitats d'escoles voten, per exemple, que la boleta que fa que les oposicions siguin una mica més de lloro que no pas de mestre, no? Que si no aproves la boleta aquella no pots seguir demostrant que saps fer de mestre realment, no? Doncs va desempatar amb el vot de Catalunya, per exemple. O sigui, hi ha coses en el 155, es va nomenar un director de centres concertats amb el 195, amb el 155. I amb el 155 també, Carme, s'ha renovat el concert educatiu, un total de 1.956 centres d'infantil i secundària, incloent-hi els que segreguen per sexe, no? Sí. Dic que el 155... Però això ja s'escapa una mica del que seria Som Escola. És a dir, nosaltres demà anem a defensar un model d'escola catalana, independentment de que estiguem parlant d'escoles concertades o escoles públiques. No, però que és, diguem, en aquest període de temps d'aplicació de l'article 155, que estem també analitzant altres efectes, com sí, el cessament del senyor Molons, diem, no tot és inactiu. S'han incomplert, això és una resolució del 14 de juliol, o sigui, del Parlament legítim, diguéssim, abans del 155. S'ha incomplert el que vam votar en el ple aquest que hi va haver, que fins i tot el PDeCAT va votar, perquè sembla que tenien uns acords amb la CUP, que no hi hagués la segregació aquesta per sexes, que és una cosa que ja es coneixia des de l'època de Franco. I en canvi ara ja està renovat fins al 2000... No és cap novetat. Ara són 4 anys perquè eren els concerts d'infantil
i els concerts de secundària i de postobligatòria. Uh-huh. I ara, doncs, el 20 caduquen els de primària, que esperem que vagi diferent, no, la cosa, però sí que han aprofitat el 155 per això. Crec que la puntualització per això que ha fet la Carme és molt important, perquè la manifestació de demà té dos motius clars, no? Que seria el tema de les denúncies, sí, als docents, donar suport a tota la societat, i el tema de la acusació de l'adoctrinament, diríem. Sí. Que rebeu els mestres i pedagogs. Sembla que ja ho vam explicar l'altre dia. L'educació és un pilar bàsic de la societat, de qualsevol societat. Si a l'escola, que és un espai de creixement, que és un espai de coneixement, els docents han de treballar amb aquesta espasa de Mocles a darrere assenyalats, no estem fent cap favor a aquests infants que han de créixer en l'esperit que dèiem anteriorment. I nosaltres ho diem, nosaltres tenim un compromís ètic, tenim un compromís amb els infants i joves, tenim un compromís amb la societat, i aquesta és la nostra feina, i l'hem de fer. I igual que com a pares també, nosaltres a l'escola hem d'exigir que els nostres fills que van a aquestes escoles doncs tinguin tots aquests mecanismes per poder créixer. I tot el que se'n vagi d'aquí, no estem fent cap favor a ningú, per tenir ciutadans en el futur doncs que puguin mantenir el... I aquests atacs, jo crec que és molt important dir-ho, perquè, o sigui, és de tota la comunitat educativa. Aquests atacs els han rebut els docents tant a l'escola pública com a l'escola concertada. O sigui, denúncies n'hem rebut a la pública i n'hem rebut a la concertada. I acusacions de que adoctrinem també. Uh-huh. Curiosament, aquesta setmana teníem aquí amb nosaltres la doctora Marope, que suposo que els deu sonar, dels noms de prestigi, autoritat educativa de la UNESCO a nivell mundial, que ens remarcava la importància que l'ensenyament no visqui allunyat del context en el qual es desenvolupa, no? Que és això que diríem, que si en una aula no es pot tenir un debat en funció, suposo, de manera proporcionada a l'edat que puguin tenir els nens en cada moment sobre el que està passant. De fet, la doctora Marope, que va fer una conferència realment molt interessant, un dels aspectes que va explicar és a nivell... L'aprenentatge és a nivell local, perquè tu estàs en un entorn molt local, però aquest aprenentatge t'ha de servir per preparar-te en un nivell global de futur, no? Uh-huh. I, per tant, les eines o les necessitats que tens en aquest món les has de treballar de manera local, però que t'han de servir a nivell després global. I, per tant, vol dir ser crític amb l'entorn que tens, vol dir l'empatia, vol dir treballar en equip, vol dir conèixer els recursos que tens, vol dir analitzar-los, vol dir comparar-los, etcètera, no? I això és una feina que no podem... Carme, deixar. Que també faria que es pogués parlar obertament del que va passar, per exemple, l'1 d'octubre. Perfectíssimament. Del que va passar l'1 d'octubre i del que està passant cada dia, del que va passar abans de l'1 d'octubre i del que passarà a partir d'ara. Uh-huh. Perquè, a més, els infants no viuen aliens al que està passant. I fan preguntes i se'ls ha de donar resposta. I les millors persones per donar respostes a aquests nens i nenes són precisament els docents, que tenen la pedagogia per poder explicar tots els fets de manera que els puguin entendre i que puguin raonar-los i puguin acabar tenint una opinió pròpia sobre el que va passar i que, quan siguin persones adultes, doncs puguin afrontar la vida diària amb totes aquestes eines que se'ls hagin donat des de petits. De fet, el 8 de març, quantitat d'aules d'aquest país es va tractar la qüestió del dia de les dones, 8 de març, i es van parar les classes, es va sortir al pati, es van fer reflexions d'una situació... Fins i tot algunes es van fer vaga. Algunes van fer vaga, no? I, per tant, la realitat que tenim és la que ens ajuda a créixer com a persones, la que sigui. I, com deia la Carme, els docents són les persones, són els professionals que en saben i que són aquells que s'estimen els seus alumnes i que fan el millor doncs, per a aquests alumnes. Tinc totes les eines necessàries per desenvolupar-se. I es comentava aquest ambient de, no sé si com n'hem de dir, d'autocensura, d'espasa de Damocles. Hi ha dos docents de la Seu que aquesta setmana encara han quedat imputats, no sé si encara, segur que encara hi ha més que tenen denúncia. Això arriba a les aules, els professors trobeu que estan frenats, estan cohibits, senten amenaçats? Justament la manifestació aquesta és això, perquè la por canviï de bàndol, no? Que ells vegin que hi ha una resposta que no poden seguir amb aquesta línia i que igual que hi ha amb determinats temes, doncs sembla que potser estan afluixant una mica, no? Que amb això, amb la sentència del Constitucional del 20 de febrer, que diu que
el Tribunal Constitucional li va marcar clar al Partit Popular que la LOMCE havia estat una recentralització, i això ho va fer per unanimitat, que és competència de les comunitats autònomes, que el trilingüisme és competència de les comunitats autònomes. Si Ciutadans vol trilingüisme a Catalunya, ha de guanyar unes eleccions amb més de 36 diputats per anar bé, perquè si no ha de buscar amics que no en trobarà pas. No? Llavors, això és el que es va dir. Jo crec que quan es va veure la resposta que donava la societat catalana al tema de la casella, penseu que el Consell de Ministres del 16 de febrer, del 16 de febrer, ve seguit de la sentència, que és del 20 de febrer, va ser un divendres, i el dimarts següent, un recurs que havia posat el Departament d'Ensenyament de feia temps, crec, jo amb les casualitats no hi crec, i després d'aquell Consell de Ministres que arribi una sentència el 20 de febrer, jo crec que alguna cosa tindrà a veure de dir, ei, compte que aquí ja no és la unitat d'Espanya, aquí estàs fotent el país potes amunt, no?, per parlar clar, sobretot a Catalunya, que és una cosa de consens que va molt més enllà dels 2 milions famosos, no? L'autocensura, sí, també, a part de per banda dels docents, s'està extenent a tota la comunitat educativa. És a dir, hi ha AMPAs que es pensen molt abans de compartir un comunicat, hi ha direccions que miren molt a veure què pengen a les parets o què... Xats que silencien. Clar, és a dir, s'està vivint una tensió dintre de la comunitat educativa que fa que es deixin de fer moltes coses per por de que algú es pugui sentir incòmode, ja, de que algú pugui acabar posant una denúncia... Haurem d'anar acabant, però encara només perquè ho pugui entendre jo, el debat que hi ha ara mateix al Congrés, on sembla que el PSOE l'altre dia es va aixecar del pacte educatiu, es diu que s'ha trencat, en aquest cas perquè es diu que la inversió prevista no creix del 5% del PIB, de quina manera se superposa en el model educatiu català, el que es pugui decidir al Congrés també acabarà afectant de retruc també aquí? Bueno, hi ha hagut decisions importants, jo crec que en temes que afecten molt a Catalunya, per exemple, la setmana del 20 de novembre volien controlar a través de l'alta inspecció educativa, volien fer la capil·laritat de la inspecció de la Generalitat, doncs amb el que ells deien l'adoctrinament, que és allò que en castellà diuen dime de què presumes i te diré de què careces, perquè és dir, només es pot explicar la història com jo vull que s'expliqui, per tant, no adoctrineu. I l'altre seria, doncs, el que ells diuen, doncs, garantizar los derechos de los castellanohablantes, no? Que és justament el contrari, perquè nosaltres el que garantim és justament els drets dels castellanoparlants i sobretot de llocs més desafavorits, perquè no tenen recursos. En temps de Franco, quan es feia l'escola en castellà, hi havia barris sencers que els nens no podien aprendre català perquè la tele era en castellà, el barri era en castellà, no hi havia escola catalana i els nens creixien a Catalunya sense aprendre el català. I això és el que passaria si no féssim immersió lingüística. De fet, el Pacte Nacional d'Educació, home, feia mala pinta, no? O perquè promogut pel Partit Popular, amb Ciutadans entusiasmat de participar-hi, doncs la veritat és que no convidava a l'optimisme. Bé, al final s'han retirat per temes econòmics, pel tema del finançament, totes les formacions catalanes s'han retirat, tinc entès, i per tant una miqueta a l'espera i mantenim aquesta, de moment, legislació espanyola que ens coarta i que ens condiciona molt també en el nostre sistema educatiu. Per als concerts, per exemple, també té molt a veure, no? Doncs ho deixem aquí. Que els vagi molt bé la manifestació i la convocatòria de demà. Gràcies, Carme Roca, Xavi Corbera, Ramon Font. A vosaltres. Gràcies per haver vingut al Mestres 24.